Al principi del programa també repassem quins són els millors grups segons vosaltres, que podeu votar a la nostra enquesta de la nostra web www.radiojovelcoi.wordpress.com sobre quin és el millor grup que sona a Radio Jove Alcoi. Aleshores hi ha presentacions fetes i casos a part. Comencem el programa en aquest top 5. En primera posició, Mònica Sanz amb aquesta cançó, Stupid Groupie.